És poc habitual en els últims anys que el sindicalisme faci actes on parli del present i del futur. I per això penso que és imprescindible que avui agraïm sincerament a tota la gent que ha fet possible un acte que feia anys que l'anarcosindicalisme i que la CGT no fèiem. A la vida podem fer moltes coses i com a sindicat també. Una d'elles és mirar enrere, aixecar les banderes del 36, del Congrés de Sants del 1918, parlar de la presa del quartel dels militars de Sant Andreu i d'aquella revolució que quan llegim encara ens posa la pell de gallina. I ho podem seguir fent i seguir fent i seguir fent, però també podem parlar del present i també podem parlar del futur. Podem mirar cap endavant, pensant en allò que seguim portant a dins del cor, aquell món nou que encara no tenim però que volem fer. I personalment, i jo crec que la majoria de la nostra organització també ho tenim molt clar, és molt millor parlar del que som i sobretot del que volem ser sense oblidar allò que hem sigut. Perquè si no som nosaltres que parlem del present, del nostre present i sobretot del nostre futur, ho faran aquella gent contra la qui existim i lluitem. Ho faran els estats i ho faran el capitalisme com fa tants anys i tants anys que ho estan fent. I si venim a parlar del present, podem parlar de qui som. Qui som la CGT? Qui som les dones i els homes que fem la CGT? Som el sindicat, punt. Som la unió entre companys i companyes que ens reconeixem iguals. Som una unió basada també en el suport mutu. Som un sindicat anarcosindicalista, que vol dir que no només pensem en la nostra immediatesa en els centres de treball, que també ho fem, sinó que pensem i ho volem fer de veritat i no com a postureo, fer la revolució. I això ho recordem cada dia. I és precisament per això que no només hem de pensar en el passat, sinó també parlar del futur. Som, a data d'avui, pràcticament 20.000 afiliats i afiliades a la CGT de Catalunya. Penseu el que vol dir això. Ara mateix som l'organització revolucionària. Quan dic revolucionària, vull dir que en els seus objectius, de manera explícita, planteja fer la revolució, som l'organització revolucionària més gran de Catalunya. De vegades sembla que no ens en recordem. Però penseu, quina altra organització que vulgui fer la revolució té 20.000 afiliats i afiliades a Catalunya? Però si ens parem a mirar, de vegades encara hem interioritzat molt que som un sindicat alternatiu. Alternatiu de què? Alternatiu de què? Som el sindicat, i ho dic amb orgull, som el sindicat majoritari en el conflicte a Catalunya. Si parlem de sindicalisme majoritari, per què no parlem d'elecció, que és el que defineix el sindicalisme? I si ens centrem en allò que es fa, som el sindicat majoritari. El 89% dels vaguistes de Catalunya l'últim any i el 88,9% l'any anterior van sortir de les vagues que hem fet, que heu fet tots i totes vosaltres, que ha fet la CGT de Catalunya. Això és sindicalisme, plantejar conflicte contra el capital, plantejar conflicte contra les administracions. I si anem a mirar, és que de fet el 60% pràcticament del conjunt dels vaguistes de l'estat espanyol surt de tots vosaltres i totes vosaltres, surt de la CGT de Catalunya. Això ho hem de recordar, perquè en el món del sindicalisme estem molt acostumats a una actitud pessimista, de veure els problemes, de patir-los perquè els patim, perquè empatitzem amb els nostres companys i companyes, perquè de problemes n'hi ha molts. I de vegades també hem de recordar allò que fem amb orgull i amb el cap ben alt. I una altra cosa, ho fem amb zero subvencions, perquè des del 2014 la CGT de Catalunya no ha demanat ni demana ni un sol euro de subvenció. Ho fem amb l'autogestió de les nostres quotes. Aplaudim-nos, aplaudim-nos, perquè és un aplaudiment que ens fem a totes nosaltres. A moltes empreses, a més, no només es tracta de fer vagues, sinó a moltes empreses mantenim la flama de la lluita,
Ho sabem, perquè ho esteu fent vosaltres. Som centenars de seccions sindicals, som milers i milers d'afiliades que cada dia de cada setmana de tot l'any lluitem contra els empresaris i empresàries que ens exploten i que mercadegen amb la nostra feina. Som milers i milers d'afiliades i centenars de seccions sindicals que també lluitem no només contra els empresaris i empresàries, sinó contra el sindicalisme de la concertació social, contra el sindicalisme de les renúncies, contra el sindicalisme del pacte agenollat davant del poder i davant de l'avarícia del capital. I aquesta lluita ens desgasta, aquesta lluita ens passa factures, perquè la fem cadascú de nosaltres tots els dies de la setmana. Ja sabeu de qui estic parlant. I també hem de tenir molt clar que aquesta gent que són els que acaparen la paraula sindicat, i si ho fan, ho fan amb la voluntat directa dels mitjans de comunicació pagats per les grans empreses, aquesta gent que acapara la paraula sindicat són les renúncies que hem estat patint la classe treballadora. I si veiem les vagues, si veiem els conflictes, però si veiem la nostra pròpia experiència, que cadascú de la gent que estem en aquesta sala i dels afiliats i afiliades que no estan en aquesta sala podríem explicar en primera persona, aquesta experiència és l'experiència de lluita que manté viva la paraula sindicat en ple segle XXI. Ara bé, estem satisfets i satisfetes del que estem fent? Jo crec que no ens conformem i que no ens hem de seguir conformant. Som inconformistes. Som inconformistes de la realitat, la volem canviar, però també som inconformistes de nosaltres mateixes, perquè sabem perfectament que si volem fer la revolució, aquesta revolució que tant reivindiquem, hem de créixer. Perquè si volem fer la revolució, aquesta revolució que tant reivindiquem, i ho tornaré a dir, hem d'estendre l'organització, hem de ser molts més afiliats i afiliades, hem de ser moltes més seccions sindicals. Quantes empreses coneixem? Coneixem en què hi ha gent que està patint nivells d'explotació salvatges. En ple segle XXI, nivells d'explotació que eren inimaginables fa 50 anys. Quanta gent coneixem que estan empreses on no hi ha la CGT? Hem de crear, i és imperiós, crear més seccions sindicals. I això només ho podem fer amb l'organització. Però també és imperiós obrir més locals. A les grans ciutats hauríem de tenir presència estesa als barris. A gran part de Catalunya, on hi tenim afiliats i afiliades, encara no hi tenim locals. Però no només hem d'obrir més locals per tenir presència a barris i pobles, hem de tenir presents que els nostres locals han d'estar oberts, i no vol dir fer permanències i obrir-los, que també. Els nostres locals els ha de sentir seus, els han de sentir seus els moviments socials anticapitalistes que amb nosaltres construeixen barricades, que amb nosaltres obren fronts de lluita contra aquest poder que ens explota. I també hem de fer un esforç per confluir, per fer que aquests locals oberts, que aquests locals que són del sindicat però que també són de tots aquests moviments socials dels quals formem part en aquesta lluita per la revolució social, hem de fer que el nostre dia a dia, com ha dit fa poca estona el company Iro quan m'ha precedit, hem d'imbricar-nos en un sol únic punt tancat amb múltiples batalles que van més enllà de les batalles estrictament laborals que són les que protagonitzem la CGT. Hem d'entendre més enllà de que siguin una paraula bonica que la lluita dels migrants és la nostra lluita. Hem d'entendre més enllà d'una paraula bonica que la lluita contra el patriarcat i la lluita pel feminisme és també la nostra lluita. I els companys homes, com s'acaba de dir ara fa un moment, haurem de saber situar-nos en aquesta lluita. I hem d'entendre també que la lluita pel territori, que la lluita per l'habitatge, etc., és part de la lluita d'un sindicat que vol fer la revolució. D'un sindicat que no pensa només en veure quins són els seus números de delegats i delegades. Ho estem fent. Ho estem fent. Evidentment volem créixer, però ho estem fent. A moltíssimes empreses estem lluitant contra les externalitzacions i ho haurem de continuar fent. A moltíssimes empreses som l'únic sindicat
que aixeca la veu contra la pràctica de la subcontractació, contra la utilització recurrent i cada cop més massiva de les ETTs per feines estructurals. A masses empreses som l'únic sindicat que parla en contra o que alça la veu en contra les dobles escales salarials que el sindicalisme de la concertació ens ha anat normalitzant cada vegada més. I que de vegades ens porten conflictes amb els nostres companys i companyes perquè és una cosa tan interioritzada que com no l'haurem de defensar? Massa vegades som també l'únic sindicat a moltes empreses que parla en contra dels falsos autònoms i que planteja la lluita contra aquest abús i aquesta nova forma de precarietat. També som moltes vegades l'únic sindicat que lluitem contra l'economia de plataformes, que lluitem, i això ho tenim molt clar, per revertir moltíssimes formes de precarietat, com per exemple l'ús abusiu, gairebé esclavista o directament sense el gairebé, de la contractació d'interins i interines. Estem lluitant en tots aquests àmbits i ho hem de continuar fent. Tenim molts fronts, tants fronts que ni ens els acabem. La lluita per la recuperació del salari, la lluita per la jubilació als 60 anys, que ara aquí tenim companys i companyes que estan en aquesta lluita últimament. La lluita per una renda bàsica universal. La lluita per la reducció de la jornada, la lluita per la derogació de les reformes laborals. Si us pareu a mirar, la majoria d'aquestes lluites són lluites que fem contra l'Estat, contra el capital, però que també les fem malgrat i de vegades en contra del sindicalisme oficial i vertical. I ara mateix, el sindicalisme majoritari en l'acció sindical, tenim davant aquests enemics i hem de saber mantenir el nostre discurs propi. I bé, si volem créixer, si volem fer la revolució, jo diria que petites victòries, petites batalles, encara que això de la revolució ens quedi com una cosa molt abstracta i molt vinculada als avantpassats, no, la revolució és una cosa nostra, també és el nostre patrimoni i també l'estem fent en aquestes petites victòries. Però si volem avançar, si volem avançar cap a aquesta paraula tan bonica i que tant ens enamora com és la revolució, hem de recuperar i hem d'enfortir encara molt més això que ens fa ser el sindicat del conflicte a Catalunya. Hem de recuperar o enfortir l'acció sindical entesa com una acció col·lectiva, com una acció que va molt més enllà de les denúncies a través d'advocats i advocades, com una acció que va molt més enllà de les denúncies a inspecció de treball, com una acció que va molt més enllà dels delegats i delegades en els comitès d'empresa i les seves eleccions sindicals. Hem de recuperar o hem de construir una acció sindical que sigui coacció, que sigui coacció a aquella gent que ens coacciona la vida i que ens la roba, que sigui coacció contra el poder, contra els empresaris i contra l'Estat. I ho hem de dir clarament i sense cap tipus de vergonya. I evidentment, doncs, això queda molt bonic. Segurament tots i totes estem pensant que com ho fem i jo crec que tots i totes tenim les mateixes receptes al cap i de vegades de saber parlar-ne obertament. La principal o una de les nostres principals eines, a banda de nosaltres mateixos i la nostra intel·ligència compartida i col·lectiva, és l'assemblea. Tots i totes som iguals. Sindicat vol dir unió entre iguals i la CGT ens ho creiem. I per això l'assemblea és la nostra base de funcionament. Però n'hi ha una altra, un puny és assemblea, l'altre puny és l'acció directa. És posar en pràctica la nostra capacitat de fer. És posar en pràctica la nostra capacitat de pensar i de pensar com volem que sigui la realitat. I acció directa són coses tan bàsiques com poder posar un cartell en un lloc on l'empresari no ens deixa, poder parlar d'allò que no es vol que es parli, poder organitzar una assemblea, poder organitzar un piquet, poder alçar una barricada, i l'únic límit de l'acció directa és la seva efectivitat. L'únic límit de l'acció directa és que ens sortim millor que no pas com hi hem entrat. I d'acció directa, com alguns companys i companyes n'han parlat fa una estona, en sabem. I segurament gràcies a aquesta acció directa, a data d'avui som el sindicat que més conflicte obre. També serà important, i també ho estem fent en el marc de la taula sindical, i segurament en la mesura en què puguem replicar això en els centres de treball,
haurem d'anar a buscar com a mínim la confluència i a mig termini la unió amb altres organitzacions sindicals que pensen i s'autodefineixen com nosaltres. Perquè és veritat, som 20.000. És veritat, fem moltes vagues. És veritat, fem la majoria de les vagues. Però segur que totes i tots nosaltres voldríem que hi hagués moltíssimes més vagues, voldríem ser moltíssimes més i voldríem arribar a moltíssims més llocs. Ara mateix no ho estem fent i hem de pensar com fer-ho. I la millor eina que tenim és la propaganda pel fet, és plantejar lluites, guanyar-les i a partir d'aquí enfortir la nostra organització. Jo estic convençut i convençuda, i ja acabo, que el proper 1 de maig la gent que pugi aquí a explicar-nos coses ens parlarà d'una xifra molt més alta d'afiliats i afiliades. Jo estic convençut que el proper 1 de maig la gent que pugi ens parlarà d'una organització molt més organitzada, molt més consolidada i molt més forta. Tindrem molts altres conflictes sobre els quals parlar. Molts conflictes als quals nosaltres, la gent que estem aquí, en serem protagonistes. I tindrem moltes més victòries de les quals parlar. Som un sindicat que no hem vingut en cap moment a fer postureo. Som un sindicat on les imatges ens importen en la mesura en què són el reflex d'una realitat que hem construït. No hem vingut a parlar de símbols del passat, no hem vingut a plorar per un passat que ja va ser i del qual ens sentim hereus i hereves, hem vingut a construir el futur. Un futur que té nom de dona, un futur que es diu revolució, un futur que és part de nosaltres, que és part del nostre present i que gràcies a aquesta gran organització que és la CGT, cada dia tenim més a prop. Visca la lluita de la classe treballadora, força sindicat i visca la CGT. A les barricades, a les barricades, por el triunfo de la confederación.